Hola, benvingudes y benvinguts a Xuxines Català Fàcil. Hola, bienvenidos, bienvenidas a Xuxines Català Fàcil. Jo sóc la Glòria Seguí, mestra de català i creadora d'aquest canal de YouTube de Xuxines Català Fàcil i també del compte d'Instagram de Xuxines Català Fàcil. Yo me llamo Gloria Seguí, soy maestra de catalán y soy la creadora de este canal de YouTube de Xuxines Català Fàcil y también de la cuenta de Instagram de Xuxines Català Fàcil. Volen ser dues vies que conjuntament volen ensenyar català o mostrar-lo per a aquella gent, per a aquelles persones que l'esteu aprenent. Tanto el canal como la cuenta de Instagram quieren ser pues unas vías para las personas que estáis aprendiendo catalán, pues para poder aprenderla de una manera diferente, ¿vale? Entonces, hoy vamos a hablar de la família. Avui anem a parlar de la família, dels membres de la família. Yo lo voy a decir en castellano y luego en catalán, ¿vale? Recordaros que, sobre todo, el objetivo de hacerlo primero en vídeo, es decir, es para que oigáis bien cómo se pronuncian las palabras en catalán. Y luego, si queréis ver cómo se escriben, yo os recomiendo que vayáis a la cuenta de Instagram. D'acord? Llavors, el que he comentat ara simplement és que en aquest canal jo us ensenyo, us mostro com es diu oralment, com es diuen oralment les paraules, i després us recomano que aneu al compte d'Instagram per veure com s'escriuen. Anem a començar. Anem a començar com si aquesta d'aquí sigués jo. D'acord? Llavors, aquesta sóc jo. Mi hermano, el meu germà. Mi hermana, la meva germana. Mi padre, el meu pare. Mi madre, la meva mare. Estos de aquí són mis abuelos. Aquests d'aquí són els meus avis. Els meus avis paterns, mis abuelos paternos, i els meus avis materns, mis abuelos maternos. Aquest i aquest són els meus avis. Este y este son mis abuelos. Aquesta i aquesta són les meves àvies. Esta y esta son mis abuelas. Tots aquests d'aquí són els meus besavis. Todos estos que hay aquí son mis bisabuelos. Aquest, aquest, aquest i aquest són els meus besavis. Este y este son mis bisabuelos. Aquesta, aquesta, aquesta i aquesta són les meves besàvies. Esta y esta són mis bisabuelas. Aquest és un vídeo per iniciar en el que es la familia. Este es un vídeo para iniciar en lo que es la familia, en las palabras que utilizamos, cómo se dice en catalán los miembros de la familia, ¿vale? Aún hay más palabras por aprender, pero este quiere ser un vídeo inicial, ¿vale?
Espero que us haya gustado así esta manera con los Playmobils. Desitjo i espero que us hagi agradat aquesta manera de fer-ho així amb els Playmobils i només recordar-vos, com us he dit, que també tinc el compte d'Instagram per si voleu veure com s'escriuen les paraules i recordar-vos també que dono classes grupals i individuals de català, sigui pel nivell que sigui només per si es vol aprofundir en la gramàtica, sigui per si es vol aprofundir en la conversa, en l'escriptura, etc. O per acompanyar fins i tot persones que es volen presentar a les proves o als nivells del Consorci per la Normalització Lingüística. Qualsevol cosa, qualsevol dubte, me'l podeu comentar, teniu les meves dades aquí a baix, en els comentaris, abans dels comentaris, i no dubteu en preguntar-me qualsevol cosa, d'acord? Doncs res, seguirem amb la família. Que vagi molt bé!